El que farem avui és un punt del llibre. El primer que necessitarem és un full de 21 centímetres de llargada i 14 centímetres d'amplada. El punt del llibre aquest el podem fer amb un full en blanc o amb un full que ja haguem escrit o dibuixat. El primer que tenim que fer és doblegar el rectangle per la meitat. Després l'obrim i fem un triangle, així. Després, el triangle aquest que queda aquí a dalt, el dobleguem cap endarrere. I aquest que ens queda aquí, el dobleguem. Després, el quadrat que tenim aquí, el partim, bueno, el tirem cap endarrere, també. I quan ja tenim això, aquí al darrere, de la... amb el triangle, el posem aquí a dintre del quadrat. Perquè no es mogui. Això aquí podem escriure o dibuixar i ens servirà per llibres o per el que vulgueu. I es pot fer servir, per exemple, per un full o no sé. Així.